Hola de nou. Estic aquí per oferir-vos un altre tipus d'activitat que forma part d'una secció que es diu Les meves fortaleses. En aquest cas, bueno, les vostres fortaleses. En aquest cas seria parlar del coratge, perquè penso que en aquests moments hem de parlar del coratge, ja que sembla, no?, que els herois d'abans de les pel·lícules ara no són tan herois, i els veritables herois són aquells que estan lluitant cada dia, no?, per salvar les nostres vides. Llavors veiem cada dia persones amb molt de coratge que estan afrontant la situació i estan agafant la banya, el bou per les banyes, i estan donant la cara per nosaltres. I llavors volia fer també un petit homenatge, no?, per elles. Vale, doncs parlarem del coratge, i vosaltres mateixos m'agradaria que definiu el coratge després de veure una història que us llegiré i a veure què penseu, però primerament volia fer una descripció petita de les característiques de les persones valents. I vosaltres veureu, no?, si hi ha alguna persona al vostre voltant amb aquestes característiques, si la relacioneu, o vosaltres mateixos també, no?, si us sentiu que alguna vegada a la vostra vida heu sigut així, o ara sou així. Vale? Doncs dintre de les característiques de les persones valents o amb coratge, podríem dir que són persones que s'adonen amb els altres. Us sona, no? Que s'atreveixen a canviar moltes vegades. No tenen aquesta por, no?, o no es queden en la zona de confort, sinó quan han de canviar ho fan, quan és necessari. Tenen aquesta capacitat de confiar en els altres, no en tothom, però en la majoria. A la vegada són autocrítics amb si mateixos, són capaços de veure els seus errors i afrontar-los i aprendre d'ells. Deixen de banda les pors, perquè malgrat que tinguin coratge, tothom té por, tothom. La capacitat d'afrontar aquesta por és el que fa una persona sigui més valenta. No es resignen amb el que diu tothom, i també són capaços de viure amb certa incertesa, no?, com és la situació actual, no?, la que tenim, donades les circumstàncies, amb el coronavirus i el confinament i tot el que estan patint els hospitals i el món de la sanitat i el món en general. Són persones que assumeixen les pròpies debilitats, o sigui, les reconeixen i les saben, no?, quines són i treballen en millorar-les, i també accepten la seva fragilitat com a humans, personal, no? Tothom és necessari que riguem, que plorem i que acceptem, no?, que no podem arribar a totes parts ni fer-ho tot perfecte. Vale. Llavors, després de fer un petit incís, no?, del que són les característiques, podríem dir, de les persones amb coratge, començaré a llegir-vos la història, una història d'una dona, i després, es suposa que és una dona amb coratge, no? És una història molt maca, que espero que us agradi. I després us faré una sèrie de preguntes que m'agradaria que contesteu, i si no, reflexioneu vosaltres mateixos, i que espero que us serveixin. Vale? Doncs vinga, començo amb la història de la Joana Garcia. Diu així: la Joana va néixer el 1944 en un petit poble de Lleida, i 10 anys més tard va marxar a viure a Barcelona. Allà va conèixer, al cap de 15 anys, en Tomàs, la seva parella i marit de tota la vida. Van tenir 3 fills i han estat molt feliços. Fa 7 anys ella es va jubilar. Treballava al menjador d'una escola.
Vale? I fa 2 anys el Tomàs va morir de sobte. Llavors la Joana es va quedar sola. Això li va canviar la vida. Malgrat això, encara té una bona relació amb els seus fills, però ells fan la seva vida. Ella viu a Barcelona i és molt gran i de vegades la soledat pesa molt. Al principi no sabia gaire bé què havia de fer. Estava resignada a la seva sort de viuda sola. Però d'una banda, volia superar aquestes pors i fer coses noves, que li servissin, però no s'hi sentia capaç. D'altra banda, li importava que diguéssim «Mira-te-la, que de pressa ha oblidat el seu Tomàs». La veritat és que de vegades no es perdonava amb ella mateixa voler ser útil. Llegia els diaris i escoltava la ràdio hores i hores. Quin desastre de món! Per què hem de viure així si podem ser més feliços? Pensava. A la botiga d'ultramarins del seu barri coincidia amb altres dones de la seva edat, alguna de viuda com ella, altres de casades i alguna de soltera. La Joana notava que a totes elles el temps els hi feia llarg, el dia feixuc. Amb tantes necessitats que hi ha i no fem res, solia dir-se amb si mateixa. No sap com va anar, però un dia en què van coincidir 3 d'aquelles dones, algú va dir «Prenem un cafè aquesta tarda?» I cada dia quedaven per prendre un cafè cap a les 6. A poc van anar fent amistat, parlant de les seves coses, explicant-se alegries i petites misèries. Parlaven de com és de difícil la soledat i de la importància de compartir coses amb altres persones. De vegades organitzaven alguna activitat plegades. Un dia, fa uns 3 anys i mig, una de les amigues de les quals la Joana quedava per prendre cafè va estar una setmana ingressada a l'hospital per un problema sense importància i van traslladar el cafè del bar habitual a l'habitació de l'hospital, on van substituir les tasses de porcellana pel got de plàstic de la màquina del passadís de l'hospital. Quanta gent sola s'amuntegava al costat d'aquella màquina. Sense adonar-se'n, la Joana, que és molt animosa, va començar a ajudar els uns i els altres a treure cafè. I els hi preguntava com es trobaven. Els donava conversa. Va observar que el somriure dels altres la feia més feliç, que ajudant una mica als altres s'ajudava a si mateixa. Ara va cada tarda a l'hospital, a la planta d'infants amb càncer. I té la mà trencada després de donar de menjar als infants a l'escola durant més de 40 anys. Li fa por el càncer. Li fa por l'amor. Li fa por el patiment i no sap si podrà continuar anant-hi quan, per fi, tingui un net. Tot i així, és capaç de superar tot això per un somriure i la certesa de sentir-se útil. Emocionant, no? Una història preciosa. No sé què penseu vosaltres. A mi m'emociona molt sempre que la llegeixo. Em ve al cap moltes persones que són així, del meu voltant també. I sempre dono les gràcies per estar rodejada d'aquestes persones. Segons aquest text que hem llegit, què penseu que és realment el valor? El té la Joana? I quines són les característiques de la Joana? S'assemblen a les que he comentat al començament d'una persona valent? Què penseu? Quines coincidències hi trobeu? Ara el que voldria és que penseu, si us plau, en vosaltres mateixos. En petites coses senzilles, de les que no tenen importància aparent, però per la realització de les quals heu hagut de recórrer aquest valor, vosaltres. M'agradaria que m'expliqueu alguna d'aquestes històries. Si podeu, us graveu o un missatge de veu o
les escriviu i m'envieu una foto, m'agradaria molt, perquè són aquestes històries les que fan que la vida valgui la vida i que no perdem l'esperança de les persones. Crec que és molt important que ens fixem en les coses bones que estan passant, perquè hi ha de moltes. Hi ha també coses dolentes, hi ha molts patiments, però darrere de tot això crec que s'està movent alguna coseta aquí dintre de cada persona i espero que això ens faci millorar i valorar realment el que té importància. No em vull posar trista, només que m'agradaria que reflexioneu i que també mireu dintre de vosaltres perquè valoreu que segurament heu sigut persones amb molt de coratge per afrontar moltes coses de la vostra vida. I si les voleu compartir, doncs estaré molt agraïda. Un petó molt fort per tothom i us estimo i fins una altra.